La tòfona negra és de totes les varietats de tòfona la més apreciada. Al mercat es pot trobar un preu d'estrella, entre els 500 i els 1.200 euros al quilo. I això per què? Doncs jo he llegit que es fa pregar molt a l'hora de donar fruit. Míriam. Doncs aquí la teniu, una de les joies de la corona, una tòfona, i escolteu, si ara veníem de parlar d'una de les joies del Vallès, ara tenim el mestre tofonaire, un dels mestres de la tòfona, és el Benvingut Aliguer. Benvingut, escolta'm, com tenim la tòfona? Bé, es presenta un bon any, quan estigui madura, que sempre hem d'esperar la temporada, que la temporada és del 15 de desembre al 15 de març, però es presenta molt bon any perquè ha plogut, i ara esperem que faci fred, que és molt important que faci fred perquè madurin. Ara han crescut, però aquestes veus són verdes, encara no tenen el bon color i per això no les agafem encara. Les hem agafat però no es poden menjar encara, perquè són verdes. I escolta'm, Benvingut, què necessita la tòfona per créixer bé? Allò que diguis, ostres, tu, tenim les condicions perfectes. Primer, aigua, que aquest any hi ha hagut, i després que faci fred per madurar. L'aigua és per créixer, i a la maduració ve amb el fred. Per això, a partir, sempre jo dic, la millor temporada és del gener-febrer. El 15 de desembre encara són verdes, i s'ha d'esperar al gener-febrer és quan hi ha la temporada bona, i aquesta serà un bon any que s'ha d'aprofitar perquè el Bages recollim tot el Berguedà, Solsonès, Prats, tot això tenim bones tòfones. I escolta'm, ara em deies, clar, la temporada és aquesta delimitació, però si hi ha algú que ara mateix vol tòfona, què ha de fer? Esperar que d'això. Però penseu una cosa, que la tòfona sempre la tòfona és l'olor. Lo important de la tòfona, perquè ara t'ho ensenyaré. Clar, ara t'anava a dir jo, si jo agafo una tòfona, amb què m'haig de fixar? Què és el més important de tot és l'olor, i ara t'ho mostraré. Ara què estàs fent, Benvingut? Perquè sentis l'olor de la tòfona. Haig de fer com una cata, com si fos de vi, això? D'olor. Déu-n'hi-do. És impressionant, això. Com ho definim, això? Bueno, com els tal cel, perquè és que tens una plenitud de sentits que et deixa bocabadat. Quan sents això, és indescriptible. Com es descriu l'olor? Com es descriu el plaer, fins i tot et diria. Exacte, no? Benvingut, estàs tu també a l'aula explicant-nos com fem la tòfona. Com la fas? Dóna'm algun secret. Com fa el Benvingut la tòfona? No hi ha secrets. L'únic que hi ha, sí que és important, és saber triar-la. Sentir l'olor, sobretot quan compreu tòfona, el que heu de fer és olorar-la. Si no es fa bona olor, no compreu tòfona. Vull dir, l'important de la tòfona no és el menjar, perquè el menjar és un tubèrcul. Després és com una patata. Però si no té olor, no té res. Després heu de fer sempre en plats neutres. Unes patates, uns ous ferrats, una pasta, un risotto, tot això. Bàsicament és aquí. I després el màxim d'expressió és quan arriba a 70 graus, que no ha arribat a bullir, que està calenta, i d'això. És el màxim. Per mi, el màxim és uns ous ferrats o uns ous remenats amb la tòfona i d'això. Ara fem un plat que és un puré de patates amb un ou a dintre i una crema de formatge amb la tòfona a sobre, que per mi és espectacular, i perquè té tots els gustos, són sabors neutres que adquireixen tota la tòfona. Després es tracta de només sentir l'olor i sentir, quan olores, tancar els ulls i percebre tota aquesta percepció. Per entendre'ns, en un plat, la tòfona ha de ser... Menjar l'olor. I a més ha de ser un dels ingredients, el clau, que no n'hi hagi cap altre que li pugui fer ombra. Per això necessitem sempre gustos que siguin absorbents, que no sobresurtin per la tòfona. Per exemple, dic una patata, un arròs, l'ou. Per això és important que no siguin estridències. Però és igual, la tòfona lliga amb tot. Et dic que tot, hasta en cava. És a dir, que això lliga amb tot, A mi ara m'ha fet venir, a part de salivera, amb aquesta olor ja tinc gana. Escolteu, si voleu algun d'aquests plats que ens deia, en Benvingut fa especialment a Cal Aliguer, la cuina de la tòfona, que, escolta'm, quina temporada... Gener-febrer jo sempre començo a partir de gener, la temporada de la tòfona, que tenim un menú de tòfones i plats de tòfones, des dels canelons, del risotto, als ous, i sempre hi ha... La veritat és que jo sempre dic que es pot agafar un vici nou encara que ja els tinguis tots. Doncs escolta'm, jo t'agafo aquest vici de la tòfona. És addictiva. I escolta'm, tu tens plans pel cap de setmana, Benvingut? Si tinc plans pel cap... Sí, faràs alguna cosa especial, perquè ara direm el temps. Sí, no.
anar a treballar. El dilluns faré festa. Dilluns faràs festa? Sí, Doncs exacte. mira, ara escolta bé perquè, escolteu, gràcies, benvingut. Doncs ara el que hem de fer és repassar aquest temps que farà de cara al cap de setmana, perquè ara escoltàvem el benvingut que ens deia que, clar, evidentment, ell li toca treballar el cap de setmana i tindrà festa doncs, de cara a aquest dilluns, però ja us dic que si heu de gaudir d'aquest cap de setmana, atenció, anem a la previsió. Guiteu què passarà aquest dissabte. Esperem un temps molt tranquil a la ciutat de Barcelona, serà un temps majoritàriament assolellat, presència de 4 núvols prims i les temperatures fins i tot ens pujaran. Heu de pensar que avui, aquests dies, ens estem movent amb unes temperatures màximes al voltant dels 26 a 27 graus i això seguirà també de cara a les properes hores. Ens canviarà el temps de cara a diumenge? Doncs guiteu, no segueixen pujant les temperatures. Per tant, tornarem a tenir aquest cap de setmana que gairebé Emma us diria que serà un mini tastet o un arrossegament d'aquest estiu que sembla que no ens vol deixar. Per tant, cap de setmana estiuenc, a gaudir tranquil·lament d'aquests plats, d'aquest mercat de mercats a Barcelona, d'aquest bon menjar, d'aquesta bona previsió del temps. Per tant, escolteu-me, a gaudir del bon Ateca i també de la meteo. Digues que sí. Gràcies, Míriam.